Avui és l'últim dia de curs pels alumnes de l'Escola Bressol La Puput de Bigues i Riells. I avui les mestres d'aquest centre han rebut una bona notícia. Al setembre totes continuaran treballant aquí. Les matriculacions i el número d'alumnes han seguit baixant, però des del consistori creuen que ja s'ha tocat fons i no es poden permetre acomiadar ningú més. Per poder mantenir la plantilla, ampliaran el servei i obriran més hores. Per poder mantenir la plantilla actual, donada que crec que queda adequada a les dimensions de l'oferta de l'Escola Bressol, així puguem ampliar el servei. Aleshores, veient també les demandes de molts pares, el que podem oferir aquest any és el servei complet des de les 8 del dematí fins a les 7 del vespre, l'escola es mantingui oberta. En els últims anys, la davallada d'alumnes havia obligat a reestructurar el centre cada curs. Les xifres parlen per si soles. El curs passat hi havia 84 alumnes, aquest n'hi ha 64 i pel proper, de moment, 48. Fa 3 anys hi havia més de 20 educadores. Ara la plantilla es mantindrà amb 8 i una coordinadora. Portem 3 o 4 anys amb moltes retallades, al juliol sempre ens passava el mateix, que esperàvem fins l'últim moment, aviam qui seguia, qui no seguia, doncs clar, aquest any la notícia és molt bona, la veritat que estem molt contents. Les quotes pels alumnes seguiran amb els mateixos preus que fins ara. Esperen, a més, que amb l'ampliació d'horari hi hagi noves matriculacions.